L'Ajuntament, des del Departament i la Regidoria de Joventut, han engegat l'elaboració d'un pla de joventut del municipi. Per això criden a la participació dels més joves. Si tens entre 16 i 30 anys i vius a la Pobla, pots respondre l'enquesta que han posat en marxa des de la Regidoria de Joventut. Poden accedir a través de la pàgina de Facebook de l'Ajuntament, de Telepobla o de la Llar Jove. El formulari el tenen tant en valencià com en castellà i poden aportar-hi les seues idees per millorar les polítiques i activitats dirigides als joves i així dinamitzar amb participació este col·lectiu de la Pobla. Per a poder conèixer quines són les preocupacions que tenen, tot allò que es pot millorar ara mateix que es fa per als joves o totes les opinions que tinguin al respecte. És una enquesta que podran trobar en les nostres xarxes socials, en les xarxes socials de Telepobla o en les de l'Ajuntament, i esperem que col·labore molta gent, perquè contra més gent col·labore, més opinions tindrem i de la millor forma podrem actuar.